La galeria de tir d'Escubells va ser caseva durant molts anys i ara, quan hi torna, de tant en tant, ho fa convertida en la mediàtica del tir. Míriam Alarcón aprofita el provincial en sala per competir sense pressió entre els millors illencs. Ella es troba a un altre nivell. Mentre la resta de Balears somia amb la diana a l'autonòmic, ella només pensa a fer diana als Jocs de Rio. Segueix estant difícil i, encara que estigui millor, tenim que millorar encara el nostre nivell. Jo no ho descarto. Possible és, així que l'esperança està allí i les ganes de treballar també. Amb només 22 anys és una de les millors d'Espanya i té opcions clares de seguir el camí marcat per Dani Morillo a Pequín 2008. Comença un any especial per a ella, però no vol obsessionar-s'hi. Aquest 2016, el meu principal objectiu una mica, a part d'entrenar i aconseguir la plaça, és disfrutar-ho. Perquè amb la pressió que hi ha, doncs també pareix que si no vas en els jocs és o hi vas o res, no? I no. I dones per ficar-te més pressió, però tu et veus a Rio? Pues no ho sé, jo crec que sí. Jo crec que sí. Ganes allà. Té al davant 7 mesos apassionants.